Comença mostrant l'església de Santa Pellaia amb el seu característic campanar adossat a la part nord-oriental del temple. Se segueix de pujada el camí ral de Cassà amb un ells a la Bisbal que entra a la carretera de Cassà a la Bisbal. S'arriba a la carretera prop del quilòmetre 6 i es segueix direcció a Cassà. En aquest punt la carretera és molt planera i com tota la carretera de Santa Pellaia està plena de revolts. Passem per les oliveres d'en Canet i arribem finalment a Can Mascordet, situada a la banda dreta de la carretera prop del quilòmetre 3. Es continua carretera avall i s'entra al terme de Cassà de la Selva, on a la banda esquerra queden les masies de Can Jordà, ara es veuen les masies, estan a la part occidental a la vall de les Dues Rieres. I a la banda dreta de la carretera queda a Cal General. I es mostra la vall de la Riera de la Font amb algun edifici. I es continua a la carretera, passat el quilòmetre 2, es gira a la dreta per on s'entra el veïnat de Matamala, de Cassà. Aquí es mostren les masies de Casa Blanca o Cal Xapo, Cal Barraquer i Can Granic, situades a la banda dreta del camí. Es veu també una panoràmica de les planes de Matamala amb diverses masies i es passa a llavors trencant a la dreta pel costat de Cal Cavall Petit i de Can Clara. Aquí veiem en Miquel. Més avall es troba Cal Cavall Gros amb les seves instal·lacions d'hípica, des d'on es veuen unes panoràmiques sobre el Montseny i unes vistes sobre la masia que ha estat restaurada i ampliada. Aquí veiem els cavalls. I aquí veiem el Can Biosca. Es mostren diverses panoràmiques de l'entorn i dels turons cabrencs de Santa Pellaia. Es passa per Can Rispa, la Casa Nova, Pantanoca,
i per Can Carreras. Al nord queda la masia de Can Mies. Aquí es veuen uns camps on pasturen les vaques de Can Maimí de Llambilles. També passem pel Mas de les Pinyes, situat en els vessants de migdia del Puig de Ventalló. Al sud queda Can Comes, que avui és una hípica molt important, amb gran quantitat de cavalls que permeten als genets passejar-se per l'interior de les gavarres d'aquesta zona. Dalt la Serra de Llebrers ens aproparem seguint aquí en el collet aquest d'aquí dalt, entre aquests dos puigos petits que hi ha la plaça del Burros, i de la plaça del Burros després baixa aquest torrent, aquest fondal, que això és el torrent de Joan, que desemboca en el Bugantó. Doncs la Roca de les 30 Creus, en Joan Gené i Roca, un dels historiadors de la història de Cassà, en els seus apunts sobre la història, doncs ell explica que possiblement aquestes creus van ser fetes en l'època dels remences, siguin el 1480 i pico o 70 i pico, durant la Segona Guerra Remença, que diu que aquí a Cassà doncs, hi va haver-hi una enfrontació entre els senyors i els remences i va haver-hi bastants morts, i ell judica que podrien ser aquestes creus en memòria d'aquest fet bèl·lic d'aquesta època. Es continua direcció nord pel camí de Cassà a l'ermita de Sant Cristòfol de Llambilles, que ens farà entrar dins la vall de la Riera de la Font, que aquí assolirem ja el terme de Llambilles. A partir d'aquí seguirem el vial a l'esquerra, que ens portarà a la font de Sant Cristòfol, situada a la riba esquerra de la Riera de la Font, on l'aigua clara i transparent corre fins a confluir amb el Bugantó. La font de Sant Cristòfol està documentada des del segle XII i queda protegida per un arc de certa fondària sòlidament construït en pedra. Vorejant la font hi ha uns bancals per poder seure a l'entorn de la font. Queda a la riba dreta l'antic camí públic de Cassà a Llambilles. Anem ara al camí de l'ermita, que puja a direcció nord, pels pendents de la Serra de la Font.
I en arribar a la carena trobem l'ermita de Sant Cristòfol. L'ermita és una capella romànica d'una sola nau construïda amb pedra del territori. Té una bonica porxada davant la porta d'entrada i un annex a la banda de migdia on antigament hi residia l'ermità de Sant Cristòfol. A l'entorn, també a la part de migdia, hi ha la zona de pícnic amb bancs, taules i barbacoes. L'ermita, mercès a la iniciativa de mossèn Pere Caselles, va ser reconstruïda. Queda a la banda de ponent la masia de Can Vidal, resguardada per una paret de tanca que tanca l'entorn amb un portal d'entrada amb portalada de ferro. D'aquí passa el camí que baixa de Santa Pellaia pel Coll del Bou i es correspon amb el camí públic de Santa Pellaia i Girona que va al poble de Llambilles. Direcció Santa Pellaia. Queda a la dreta del camí, en el pendent de la muntanya, la masia restaurada de Can Mies de Sant Cristòfol. Més amunt, ara a l'esquerra, queda el casalot de Can Tacó, amb un camp erm al seu davant i les ruïnes cobertes d'heures. Es continua camí amunt que segueix la carena de la Serra Llarga d'en Frigola, el qual coincideix amb l'antic camí ral de Santa Pellaia a Girona, fins que a l'esquerra es troba un vial que baixa cap a Cal Coix i a Cal Nino, dins la fondalada de les Comes d'en Sitges. Hi ha un recorregut entre caps i bosc
Finalment trobem la cruïlla i decantem a l'esquerra i baixem pel camí fins a trobar la petita masia de Cal Coix, situada en un pendent encarat a migdia de la muntanya. Té una petita esplanada al davant i el camí retornem al principal, que ara baixa cap a Cal Nino, que és una gran i bonica masia situada damunt un pujol a la riba dreta de la riera de les Comes d'en Sitges. És una casa pairal important, ben restaurada, una llinda de 1633 i amb un porxo. S'arriba al fondal, on hi ha l'extens pla anomenat el Quintar del Mas Morell, que és travessat al nord-est, de nord-est a sud-est pel Bugantó. El camí segueix la riba esquerra d'aquesta riera fins a trobar finalment el Mas Morell, que des del nord presideix tot el pla. És una masia mitjana amb la façana principal encarada a migdia. Té una inscripció de la persona que va construir el mas. Veiem el pou al costat del camí. D'aquí es retorna a la vall de les Comes d'en Sitges, on hi ha la masia de Can Troques, situada a la riba esquerra de la riera, i després es segueix el camí de Sant Cristòfol a Santa Pallaia, fins a arribar a la Carena, on hi ha el Coll del Bou. Es continua el vial que va a Santa Pallaia, on a l'esquerra del camí queda dins el fondal del Bugantó la restaurada i bonica masia de Can Carreres, situada en un petit replà de la muntanya. Hi ha unes vistes a la vall del Bugantó amb la masia, la portalada i el camí que va cap a Sant Mateu. Es retorna cap al Coll del Bou i s'agafa el camí de Can Merla, on es troba Cal Frare Coix, situat damunt l'escanall d'un contrafort, i després es veu Cal Verd, situada en un petit planell. Descent el camí s'agafa el de Santa Pallaia a Sant Mateu de Montnegre, queda a l'esquerra la malmesa masia de Sant Jeroni Serra, amb el seu característic arc de rajols a la façana principal. Saltem ara fins a Cal Barrombo, masia situada al costat del camí que puja del Bugantó a Sant Mateu de Montnegre.
D'aquí es retorna a Can Merla, masia situada en el vessant de ponent de la serra del mateix nom, damunt la riba esquerra del Bugató, convertida actualment en casa rural. Es mostra l'interior de la masia, amb alguns detalls. També hi ha el forn de pa. Aquí tenim una cogomella i ara ja saltem fins a la barraca dels caçadors del Senglar de Cassà, situada a l'esquerra de la carretera de Quart a Sant Mateu, on hi ha tot el necessari per acollir-los i refugiar-los en cas de mal temps. Hi ha una gran llar de foc i unes taules de bones dimensions on hi caben tots els de la colla. D'aquí anem a Calmarroure i després ja retornem cap a Sant Mateu de Montnegre. Sant Mateu és una antiga parròquia agregada al municipi de Quart, amb un nucli reduït del que en formen part l'església, amb un esvelt campanar acabat amb coberta piramidal, el cementiri, i la rectoria. I la resta, tots són masos dispersos dins el seu territori. D'aquí s'arriba a la propera masia de Can Preses, situada al sud-est, a la banda dreta del camí que puja del Bugató i passa per Cal Barromo. Es mostra la masia de Can Badó i de Cal Menut, situades al nord i al nord-est de l'església. Seguint la carretera de Quart, s'arriba a Can Torres. Antigament havia sigut un hostal molt freqüentat, situat a peu de carretera. Continuant carretera avall, s'arriba a Can Sunyer del Castellà, avui denominat restaurant Buscatà, que queda proper a la carretera. I aquí es veu la cort on es crien els porcs i després també es veuen uns quants burros pasturant. S'arriba a l'església de Sant Martí del Castellà, situada en un pujol al costat d'orient de la carretera que puja de Quart. Tornem enrere, seguint la carretera de Montnegre, on a l'esquerra queda la masia de Can Vinyoles Nou. Llavors, trencant l'esquerra, el camí dels Àngels, es troba l'antic mas Vinyoles, o millor dit, les ruïnes que en queden al costat del camí. Aquí es mostren uns quants exemplars de bolets de diferents espècies. I més al nord s'arriba a la masia de Can Guilla, situada en un petit planer a la zona de Montalt.
dels tomallins, amb la seva flor característica. Seguim ara el camí que ens porta a Can Salip del Castellà, que es troba a l'esquerra del camí, i d'aquí s'arriben hi ha el Bruc Florit, i finalment arribem. Això són les ruïnes d'un mas antic, i seguint el camí trobem les ruïnes del Mas Montal, situades en el vessant de ponent del Puig del mateix nom. Una masia molt gran, tornem pel mateix camí, trobem les ruïnes d'un petit mas, hi ha una vista, unes falgueres, i seguint la carretera de Montnegre trobem el vial que ens portarà fins a la masia de Cal Estivalca de Montnegre. És una masia antiga de dimensions mitjanes, amb una porta amb un arc de mig punt, i es veuen diferents perspectives de la casa. S'arriba a Santa Maria de Montnegre, situada damunt la carena. És una ermita sufragània de Sant Mateu. Al costat hi ha Can Jaques i Cal Escolà. Més amunt es veu el Mas Oms. En el frontal trobem el Mas Paiet i més amunt hi ha la masia de Can Valls. Veiem ara una panoràmica de Sant Mateu amb el Mas Menut al davant, i a primer terme es mostra la capçalera de la vall amb el Puig d'en Vinyoles a ponent, i es torna a veure Can Valls dins la vall de Montnegre. Al sud-est queda el Mas Pau, restaurat i reformat. Més a orient queda el Mas Cebrià, també restaurat. I ben proper queda el Mas Riera, amb la seva font. Anem ara al terme de Cruïlles, on al nord de la població hi ha la bonica ermita o santuari de la Mare de Déu de l'Esperança, situada en una gran esplanada amb un pòrtic al seu davant, aguantat per una alta columna cilíndrica situada al centre de l'aiguavés de la teulada. Al costat de l'esplanada, a la part occidental, s'hi troba un extens espai de pícnic. Aquí es mostren diversos plànols de l'ermita, amb el pàrquing i una vista general. D'aquí ja passem a Monells, un poble medieval
que conserva les voltes de pedra dels seus antics casals i les grans arcades dels seus carrers empedrats. Està situat a la riba esquerra del Rissec. Monells està documentat l'any 922. Llavors, la seu de Girona hi tenia moltes propietats. El castell de Monells tingué molta importància durant l'època medieval, però ara només en queden ruïnes. A Monells, en 1103, s'hi traslladà el mercat que es feia a Anyils, que és un veïnat de Corçà, i durant anys va ser un mercat dels més importants de la comarca. El seu conjunt monumental és molt visitat actualment per un bon nombre de turistes i moltes cases del poble han estat restaurades i serveixen la majoria de segona residència. Aquí veiem diverses vistes dels carrers amb les arcades que donen a la plaça. Aquí veiem la plaça principal del poble. Aquí veiem la mesura per mesurar els cereals. Aquí una zona d'arcs. D'aquí saltem a Millars, veïnat agregat a Madremanya, situat al nord de la carretera que va de Bordils a Monells i a Corçà, on s'hi troba un interessant castell-palau i l'església situada a orient dedicada a Sant Iscle i Santa Victòria, construïda al segle XI d'acord amb les normes llombardes d'aquella època. Millars ha citat l'any 834 amb el nom Emilià Sant Vílam, i el seu possessor era el bisbe de Girona. El castell de Millars, en el segle XIII, era una casa fortificada amb la seva torre de guaita, on residia una família de cavallers, els Millars. Fins al segle XV no rebé la condició oficial de castell. És notòria la restauració feta tant al castell com a l'església i a tot l'entorn. Aquí veiem diferents vistes del castell i de l'església. Aquí ja som a Can Solers de Padrinyà i al seu costat hi ha la bonica ermita romànica del segle XII de Sant Andreu de Padrinyà. Veiem també el seu interior. Havia estat parròquia, però fou agregada a Sant Isidor de la Pera. Veiem el campanar d'espadanya. Hi havia un tal Bernat Solers.
I després van anar sortint Joan, Bernat, Esteve, o sigui, els tres noms que normalment Feien servir més, Sí. sí. I va ser 200 anys amb solers. Però després hi va haver una pubilla i van entrar llanes. Van quedar amb llanes. Llanes. I era d'aquí el Llanes o no? Sí, era d'aquí, sí, era de la Pera. De la Pera. De la Pera, però Sí. i no volien ser solers. I encara firmaven llanes, no, solers, llanes. Va, sí. O sigui, llanes no posava el segon apellido. Molts documents posa solers, llanes. Llanes, bueno, O sigui, Això solia passar, o sigui, quan venia un fadrí extern, Sí. es casava amb la pubilla, Sí. llavors els fills tornaven Sí. amb el nom de la mare. i no, però era un foraster, o sigui, que havia hagut una noia, va ser foraster, no hi havia. Ja. I després, esclar, hi va haver llanes fins a 1960 i alguna cosa. I ara soc Arengou. Es mostra l'interior de l'església d'una sola nau, diverses ornamentacions. Aquí hi ha l'altar, i els bancs laterals, i la porta d'entrada que dona a ponent. Ara s'arriba a Madremanya, que és un nucli medieval molt interessant, amb els seus edificis de pedra i arcs apuntats, dels seus carrers estrets i tortuosos, que menen cap a la monumental església fortificada de Sant Esteve de Madremanya. Aquí veiem una vista general. El lloc de Madremanya és esmentat l'any 994 i com a parròquia l'any 1078. Llavors ja tenia com a sufragània l'església de Millars. Es mostren la majoria de carrers del poble i també l'església amb els seus murs fortificats i les cases de l'entorn. Aquí la façana de l'església, les escales d'entrada. Les cases a l'entorn de l'església. L'arc apuntat que dona accés a un altre carrer. I aquí tenim l'escut dels Madremanya. Som ara als afores. Som ara a Sant Martí Vell, un altre poble que conserva el seu estil medieval en cases de pedra que limiten els seus carrers estrets i tortuosos que puja fins al cim de la vila. El poble s'esmenta l'any 1035 i del castell o casa forta existent a l'època medieval, que era residència del Sant Martí, no en queda cap resta. Aquí es va mostrant una part dels carrers, les portalades de les cases del poble, les escales a tot arreu.
ja que el poble està edificat a dalt d'un puig. Aquí agafem el camí que va a la Mare de Déu dels Àngels des de Sant Mateu de Montnegre. Al final del camí van a trobar la carretera asfaltada que puja des de la Cubeta, trobem la casa nova d'en Bertran. Des de la Creueta arrenca la carretera dels Àngels, on la pujada a l'esquerra hi ha l'acreditat restaurant de Can Mascort. Aquí veiem el seu entorn. I més amunt també trobem el restaurant de Can Pol. Seguint la carretera, passat el quilòmetre 5, queden les ruïnes de l'anomenada Casa de les Figues i més amunt queda les ruïnes de la Casa Nova. Continuant s'arriba al santuari de la Mare de Déu dels Àngels, situat damunt del Pujal, on s'hi troba l'església que té adossada a la part oriental l'hostatgeria. El seu origen comença l'any 1409, quan el bisbe de Girona va donar permís al rector de Sant Martí Vell per edificar una ermita dedicada a la Mare de Déu dels Àngels. Aquí veiem la façana de l'hostatgeria i des d'aquest lloc hi ha unes vistes sobre el Pirineu amb el Canigó nevat i Sant Miquel a primer terme. Seguint el camí trobem unes ruïnes d'un mas deshabitat i més endavant la masia de Can Lliure, seguint el camí de Sant Miquel. Aquí hi ha una panoràmica de Can Moret i de Can Millàs, que formen part de la vall de Sant Daniel. D'aquí es va a Cal Pastor de Celrà, situat al costat del camí que puja a Sant Miquel. A dalt es troben les restes. Aquí hi ha una bonica perspectiva. Aquí trobem les ruïnes del castell de Sant Miquel, amb el seu fossat, l'ermita dedicada a Sant Miquel Arcàngel i la torre de base quadrada. Té unes interessants panoràmiques sobre la comarca de la Selva, amb el fons muntanyós del Montseny i les Guilleries, el massís de Rocacorba i l'extensa plana de l'Empordà i la zona de les Gavarres presidida pel Santuari dels Àngels. A Sant Miquel, l'any 1848, s'hi construïren dues torres de telegrafia òptica que formaven part d'una xarxa de comunicació militar ràpida entre Madrid i la frontera amb França, que quedaren obsoletes el 1856 en posar-se en funcionament el telègraf elèctric. Aquí continuem veient les ruïnes i aquí les fantàstiques vistes sobre les Guilleries, Rocacorba, el Pirineu ennuvolat, el Pla de l'Estany, Sant Julià de Ramis, el Montgrí i al fons
el santuari dels àngels. Deixem ara fins a trobar les restes del castell de Palagret, situat a la riba esquerra de la riera homònima al sud-est del poble de Celrà. Està documentat des de l'any 1166, tot i que la construcció es podria remuntar als segles IX i XI, sobretot la part central del seu recinte. El 1119, Ramon de Pere Tallada, com a feudatari, el traspassà a Bernat Sitjà i a finals del segle XIII, en morir Siurana de Palagret, l'administració del castell passà a mans de la pamordia de Juny de la catedral de Girona. Posteriorment fou convertit en casa de pagès, amb quadres per al bestiar i més tard quedà en completa ruïna. Es mostren les seves extenses dependències. Des del castell hi ha una bonica panoràmica del Mas Espolla i de la muntanya de la Pedrera d'en Taverner al darrere. Aquí es veu el Mas Espolla. Es troba en el camí de Palagret a Juià. És un mas imponent amb unes extenses dependències, amb una portalada de mig punt i unes finestres gòtiques molt boniques. Aquí veiem un porxo aguantat amb unes columnes i unes panoràmiques. S'arriba al territori de Juià i trobem les ruïnes de l'antic monestir de Sant Joan Salern. Era un antic priorat de monges benedictines documentat al segle XIII, tot i que les actuals ruïnes serien d'un edifici gòtic dels segles XV i XVI amb la seva església i també la casa d'ermitans. Es mostren diferents parts d'aquestes ruïnoses edificacions situades al sud del poble de Juià. Es mostra l'interior del recinte, les diferents construccions i un escut que presidia la paret principal. Saltem ara i anem fins al castell de Juià, situat a la banda dreta del camí de Juià al santuari dels àngels, documentat ja en el segle XI, quan Gilabert de Cruïlles en fer el seu testament, el 1035, fa referència en aquest castell. Pertanyia al bisbe de Girona i el va tenir en feu el noble Baseia i també el Cervià. Es mostren les seves extenses ruïnes situades al sud-est del poble, a la zona del Mas Nadal. Aquí hi ha diferents vistes del seu interior, la volta d'una escala que pujava a la torre i diferents dependències. Es mostra el poble de Juià i les parets que encara aguanten. Aquí es veu el fossat i aquí hi havia la porta d'entrada. Aquesta és la paret principal que encara aguanta. Prop de Juià, al sud de la població, trobem uns quants masos.
I finalment arribem al Mas Guardell, amb la seva gran masia i les seves dependències. Té un pati interior molt bonic. Aquí veiem el portal d'entrada. I tot seguit s'arriba a la bonica població de Juià, que guarda encara el seu caràcter medieval presidit per la seva església gòtica dedicada a Sant Pere amb el campanar escapçat. Una perspectiva del poble i aquí l'església de Sant Pere amb el campanar escapçat i la seva façana principal. I diverses panoràmiques dels seus carrers i de l'entorn de la vila. Situats ara a Celrà, es baixa fins a la Font de les Escales i llavors, ben a prop, es puja fins al Castell de Celrà, situat en lloc estratègic dalt un cim, documentat el 922 amb el nom de Celranus. Des del nord, es troba el Mas de la Torre d'Esvern, que és un edifici medieval d'arquitectura militar situat en lloc enlairat i té unes boniques panoràmiques. En els pendents occidentals de la riera de Mavalls de Celrà s'entra en el bosc de les escultures de Joan Carolà, per on s'hi fa una passejada i es mostren les més principals, situades totes properes al camí que va pujant pels vessants de la muntanya en harmonia amb el paisatge boscós de l'entorn. Aquí es van mostrant les diferents escultures
Es mostren ara les diverses entrades de la mina Victòria, situades en els vessants de ponent de la muntanya del Congost, amagades sota una espessa vegetació. Aquí una de les boques principals. I aquí el camí mig perdut entre la vegetació. És una zona molt boscosa i molt frondosa. Aquí veiem el raïm de moro florit i diverses plantes. El poble de Celrà, documentat l'any 922, consta que pertanyia l'any 1059 als senyors de Cervià. Es mostra la seva església, l'antic nucli i la plana de l'entorn,